Què fas? Bon dia, avui estem al camp municipal de la Pobla, però no les penseu que sempre hi està igual. Les primeres notícies del voltant del futbol de la Pobla les trobam a la primavera de l'any 1922. L'actual president del Poblense era Miquel Molina. Ara vos presentam en Joan Marc. L'il·lusió d'un grup de joves poblers com Nicolau Pilar Reinés, en Joan Soler Relló i el senyor Jaume Bonin van començar l'organització d'un club de futbol. El primer club de futbol es va dir Ràpid Esport Club. L'any 1924 es va inaugurar el primer camp de la Pobla, que es deia la Fortalesa, que és aquest que veiem aquí. Aquest camp era espaiós i estava revoltat de pedra. Ara li presentarem en Antoni Miquel. L'any 1925, el nom de Ràpid Esport Club va ser canviat pel d'Unió Esportiva Poblense. El camp de la Fortalesa va reinar durant més de 60 anys, però el 17 de gener del 1977, el dia de Sant Antoni, es va inaugurar l'actual estadi del poliesportiu municipal. El primer partit es va fer el dia 29 de gener del 1977. I ara us presentarem en el. D'aquest camp no s'han aturat de sortir grans figures. En l'actualitat són 6 els joves futbolistes nascuts a la Pobla i formats amb equips base del Poblense, que estan baix la disciplina d'equips superiors. Entre aquests joves tenim un internacional sub-17, en Miquel Boanes, un internacional sub-19, Ivan Ramis, dos campions d'Espanya juvenil, Ivan Ramis i Jaume Serra, un campió d'Espanya a Alaví, Martí Crespí.